però és que acabem d'arribar i de moment no ens hem trobat cap problema. No, clar, perquè avui no és el cap de setmana. Però no sé si torneu vosaltres els dies aquests. Us la va? La veiem. I a on aneu? Sí. Menorca. Que us podríem fer unes preguntes superràpides, una mica de res. Mentre esteu esperant de fer algun... Si vols...